Òscar Rubio ha anunciat que es retira. El mític lateral dret del Lleida penja les botes com el 5è jugador amb més partits disputats de la història del club, havent defensat la samarreta en més de 300 ocasions. Òscar ha anunciat que es retira per poder passar més temps amb el seu fill, que viu a l'estranger. Rubio marxa com una llegenda del Lleida. Un noi que ha estimat el club des de ben petit i que s'ha quedat en els moments més difícils. La seva absència serà insubstituïble al camp d'esports, però com ja ha dit ell... No m'agraden els comiats, per això no dic adeu. Dic fins aviat. Sé que d'una manera o altra els camins del Lleida i els meus es tornaran a creuar. Mentrestant, continuaré portant el Lleida al cor i seguiré sent el jugador número 12, ja no des del camp, sinó com un aficionat més. Som i serem, mai morirem, visca el Lleida. Un pas endavant, quan surten al camp, jugadors i afició senten els colors, la senyera i la sardana junten cors, un crit fort al vent, segre i sentiment, les banderes blaves